Avui en dia la cultura és passa pantalla, ràpid, rapidesa, coses que impacten molt, coses que fan molt de soroll, imatges diferents, imatges que impacten, imatges que són molt cridaneres, gent que explica les històries superràpid. I per mi el passebrisme és tot el contrari. És una part de la cultura que el que fa és atura't, observa, fixa't en els detalls, t'estem explicant històries, t'estem explicant paisatges, t'estem explicant també les vivències d'una sèrie d'oficis que també comencen a perdre's. I em refereixo als paletes, als pintors, als fusters, aquella gent de tota la vida que té ofici i que ara el traslladen, moltes vegades el traslladen, i també els seus aprenents, a aquesta cultura, a la cultura dels pessebres. I per què ha d'entrar a ser patrimoni de la UNESCO? Perquè, per contra, tot allò que no es coneix, moltes vegades sembla que no existeixi. Per tant, a través de la UNESCO és una gran oportunitat perquè el passebrisme es doni a conèixer. I també perquè necessitem que amb aquest món tan global, que el tenim aquí, que tots sembla que tots fem el mateix, tots anem als mateixos llocs, tots fem les mateixes coses, tots tinguem la mateixa manera de vestir, doncs no. Els diferents pobles tenen diferents tradicions i la manera de conservar-les i de preservar-les i de donar-les a conèixer i de potenciar-les és estar en una entitat com la UNESCO. És el fet que la globalització no se'ns mengi, sinó que preservi aquesta identitat de cada poble, aquestes identitats que ens fan diferents, que ens fan particulars i que ens fan interessants. Jo fa més de 50 anys que vaig a veure els pessebres. Normalment no em perdo mai els pessebres de Castellterçol, que és el meu poble, i sempre hi trobo coses diferents, sempre hi trobo detalls per buscar, i de fet sempre els busco. Quines són les diferències? A més sempre m'ensenyen paisatges de diferents llocs del món. Per tant, la nostra tradició surt a fora, surt al món, però també preserva una identitat i un valor i unes arrels que han anat passant de generació en generació.